nivell personal, té un sabor enorme que el propi país et reconegui. No és el mateix un premi rebut a fora que un premi rebut en el país on hi creus, en aquest país, no? Llavors això és un moment molt dolç i evidentment un premi serveix per pensar que no t'equivoques amb el que estàs fent i et dona ànims per seguir. A mi m'agrada parlar de la nova artesania i de que l'artesania aprofiti tots els mitjans tecnològics del moment, com l'home ha evolucionat en funció de la tecnologia, doncs l'artesania també. I jo crec que estem en un lloc on estem sortits de molts tallers preparats i que d'alguna manera podríem o hauríem, o a mi m'agradaria que fos possible, un nou moment com el modernisme hi va haver a Catalunya. Sí, el modernisme va ser possible perquè hi havia uns oficis potents i en aquest moment tenim moltes eines a les mans per donar una volta als oficis. Jo he tingut contacte fa 10 anys, així és que col·laborem amb l'Architectural Association de Londres, que venen els alumnes al nostre taller, nosaltres anem a casa seva, i un dia parlant amb un dels professors que hem anat visitant els tallers que ens sorteixen a nosaltres, diu, esteu en un entorn que a Londres és difícil tenir aquesta agilitat. Estic exigent, però és un petit Silicon Valley que et permet fer moltes coses, no? I penso que ens ho creiem poc, tot això, i és una realitat.